companyes i companys, este 1er de maig seguirem reivindicant. La lluita lliure se'ns farà el proper 1er de maig. No serem junts a la plaça, però no ens faran callar. Confinats i des de casa, defendrem els drets socials, sanitat, educació i treball, que són drets força essencials. Seguirem presents com siga, cridarem, reivindicant el treball de la gent jove i la nostra dignitat. Lluitarem per la justícia i una nova societat que rescate a les persones amb projectes d'igualtat. Som obrers i pensionistes, no consentirem més mai que ningú no ens humilie i ens retalle drets sagrats. I governe qui governe, per la causa haurem d'estar. Alçarem la veu que clame pel futur que ens hem guanyat. Visca la classe treballadora! Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, dear, for old lang syne, we'll take a cup o' kindness yet for days of old lang syne. We twa run about the braes and put the gowans fine.